Jo, des que he descobert el concentrat de carxofes imperfect, la meva pasta ja no és el que era, eh? Ara és 100 vegades millor. I el que he fet són uns macarrons, avui, amb bolets, parmesà, rúcula, amb el concentrat de carxofa. Jo he fet els macarrons en 3 minuts cronometrats. Per què? Perquè ja tinc els macarrons bullits, perquè tinc els bolets saltats, posem el concentrat de carxofa, els macarrons, els bolets i una sacsejada important a foc fort de paella, ben sacsejat. Acabat això, ratllem un bon parmesà d'aquests potents de sabor que no ens caldrà ni posar ni sal en aquests macarrons i al final una quantitat important doncs, de rúcula o d'alfàbrega. Jo hi poso rúcula perquè a mi em sembla que així no dona tanta potència de gust, però que notes la frescor final de l'herba.